treballadors del públic que puguin posar també a la opinió que s'ha de fer. Ja no n'hi ha. Thank you.
Bé, pujant en segona, si les noies de les altres colles i del públic us voleu anar a rodejar una mica aquest 4 de 6 amb agulla, també farem un cop de mà a les castelleres de Sants. Noies, dones, senyores, tothom és benvingut. Amb l'agulla girada, molt bé. Un castell fet de castelleres de Sants, que han vingut tot dones i noies, tant a la pinya com a la tècnica, com a les gralles. Molt bé, les castelleres de Sants, purinotes.